Més qüestions. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Vilafranca ha presentat un nou web amb nous continguts. L'objectiu principal és el d'aconseguir que el ciutadà interactuï al màxim possible amb la formació vilafranquina, però també hi haurà altres aplicacions. El web, que ja és operatiu, ofereix un disseny totalment renovat, que s'adapta a la nova imatge del partit i permet que els continguts es puguin compartir a través de les xarxes socials. També incorpora notícies sobre l'activitat d'Esquerra a Vilafranca, a més de continguts regionals i nacionals. D'altra banda, s'han millorat les agendes amb més informació, fent-les més visibles i de més fàcil accés. Una de les apostes més importants amb què s'ha innovat és la introducció de continguts multimèdia. I un punt també important d'aquesta pàgina web és la dinamització d'aquesta pàgina web. Podem entrar-hi per veure vídeos, per veure documents, per veure aplicacions com blogs personals de la gent d'Esquerra. Podem entrar al Facebook, podem entrar al Twitter, podem entrar... O sigui, és una pàgina web molt moderna, molt activa i intentarem que sigui així. El nou web també incorpora altres novetats. Es tracta de dues seccions, una d'opinió i un cercador que permet navegar fluidament per tota la informació que conté el web. Insistiran sobretot en l'actualització de les notícies locals. Aquesta pàgina web es anirà actualitzant localment i nacionalment amb un ritme bastant bo, perquè la política local així és, últimament a Vilafranca del Penedès, la política local crema notícia darrere notícia, llavors nosaltres també estarem actualitzats en aquest sentit. Però sobretot, el que deia al principi, aquesta pàgina web està pensada perquè la gent hi participi, perquè la gent hi pugui publicar els seus articles d'opinió i perquè hi puguem estar tots al dia del dia a dia. A la pàgina inicial s'hi pot trobar l'apartat de vídeos, on actualment s'hi destaca l'espot que els republicans estan emetent perquè la ciutadania pengi senyeres i estelades al balcó a motiu de la Diada Nacional de l'11 de setembre. La nova adreça electrònica del web és www.esquerra.cat/Vilafranca Penedès. La plataforma